fort temporal. Tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Si el món tenebrós ens vol barrar el pas, no hi ha amagatall que escolta el cor. Ets tu qui avui amb mi, tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Blue Dragon. Ja venen, escolteu-me! Ja ha arribat l'hora d'entrar en combat d'una vegada. Necessito la col·laboració de tots i n'espero el millor. I els resultats que hem tret d'haver desxifrat una part dels extra 7 al final han produït el sistema amplificador de força. Què és això? Però què? Tenen una arma nova. Hem de tenir present que l'enemic que ens enfrontem no té res a veure amb el d'abans. Què és això? És preciós, oi? Sapigueu que aquest lloc és l'últim que veureu a la vida. Sou a dins del Coliseu de Gel. Es pot saber on mireu? M'hi penso divertir força estona amb vosaltres. Especialment amb tu, noiet. El deliri de la Cíntia. Som molt maroforts, no si maroval! El medalló funciona. Ara que tenim el nou sistema amplificador de força, guanyarem. Estem en clar desavantatge. Zola, ara què marofem? Deixa'm pensar. Haurem de resistir així. Maru? O almenys això és el que voldria. Però primer de tot hem de pensar com ens en podem sortir d'aquesta. Maru, procura no quedar-te mai quiet en un lloc. Vull observar la situació. Maru? Confio en tu. Què Maru passa? Jo ja no entenc Maru res! Deixa-ho estar i fem el que ens ha dit. Maru? Hem de confiar en la Zola. Ja veuràs que trobarà la manera de sortir-se'n. Maru. Va, noiets, a veure si em feu passar una bona estona.
Quin desastre. Es pot saber què fan i això que ara només lluitem contra un enemic. És el mateix, però no té res a veure amb el d'abans. La velocitat i la força que té no es poden ni comparar. Escolta. No és pas això el que volies saber, de fet. I què volies saber? Doncs si et penses quedar tot el dia aquí pel plantat. La resposta és força evident. No tinc cap intenció de quedar-me de braços plegats! Jo tampoc! Es pot saber on mires? Ja et vaig dir que si bades moriràs! De moment, l'avantatge dels nostres homes és clar. Si més no fins ara. El resultat d'aquesta batalleta determinarà el camí que hauré de seguir en endavant. 1000 torrents infernals! Què et passa, bufó? No sembles gaire content de veure. Jo de tu no em confiaria tant! Ja us he advertit abans, no teniu prou nivell, que no ho veieu! A mi tant se me'n dona el teu nivell. No em penso deixar guanyar de cap manera per un adversari com tu, que només lluites per divertir-te una mica! No penso permetre que aneu sembrant més tristesa pel món, sents? Tens raó. Ja no podem perdre més el temps aquí. He d'anar derrotant Nene! M'agrada aquesta actitud que has adoptat. Xu, noies! Continuarem atacant! Hem de guanyar com sigui! Sí! Què et fa tanta gràcia? No em facis riure. De debò et penses que amb valor i voluntat aconseguireu derrotar aquesta nova força colossal? Ah! Ara! Raig picador! Som-hi! Tempesta de plomes! Maru! La situació no ha canviat en absolut. I aquest pas... Encara! No està tot perdut! Maru! Què vols dir amb això? Que has trobat una manera de guanyar-lo? No ho puc demostrar, però sé que la situació canviarà. Maru! Mentrestant, què us sembla si practiquem els atacs aeris? Maru! General, ja s'han portat totes les provisions necessàries. Ja ens podem enlairar. No, ens quedarem aquí esperant. A esperar per què? Tot el que busquen aquests nois ho tenim dins d'aquesta nau. No els hi podem pas prendre d'aquesta manera. Seria massa cruel, no trobeu? Així doncs, si no m'equivoco, el que vol és que fem d'esquer, oi? Els Extra 7. Però... no entenc com és que encara no han mort tota aquesta colla de nens, tenint en compte la diferència abismal que hi ha entre ells i nosaltres. Em sembla que l'enemic també està força motivat per lluitar. Hi ha d'haver alguna cosa més que les ganes de lluitar. Plomes protectores! No pot ser! Ha trencat l'escut! Doncs començaré amb tu!
Vaja, és això tot el que has après fins ara? Espera i veuràs! Molt bé, així m'agrada. Però amb aquest nivell no en tinc ni per començar a escalfar-me. Però saps què, senyora? A mi no em diguis més senyora, sents? Jo no sóc pas el teu únic contrincant. Ah! Urpes de ser! Què? Això ja ho sabia jo. Tot i així, a mi només m'interesses tu. Des del primer dia que ens vam enfrontar. Sembla que en tenen per força estona. Es veu que sí. No hi ha vencedors ni en una lluita ni a l'altra encara. Això no treu que les circumstàncies continuïn jugant a favor nostre. Sincerament, no m'agradaria gens que s'emportessin tots els mèrits de la batalla. De batalles n'hi ha per tot arreu avui dia. Sempre que se n'acaba una, n'hi ha una altra que comença en algun lloc del món i algú l'ha de guanyar, oi? Senyoreta Zola, m'agradaria tant tornar a lluitar contra tu. Ara posarem en pràctica el pla. Maru! Maru! No hi poden fer res contra nosaltres. L'únic que saben fer és esmunyir-se corrents d'un cantó a l'altre. Però són un os dur d'arrossegar. Raig picador! És inútil. N'estàs segur? Però què és? Ei, Bishop! Nosaltres sempre som la justícia. Prepara't per un megatac demolidor! Megatac letal! Atac del justicier demolidor! Ho hem aconseguit! Esclar. Per cert, aquest megatac es diu les tisores sòniques. Ah... Bishop, què passa? Venjança! Ens han parat una trampa, han fet veure que els teníem acorralats, però ja des del principi teníem molt clar cap a on ens volien fer anar. Maleïda zona, m'he equivocat amb tu. Capità! Ja ho sé, no permetré que les coses quedin així. I ara què passa? Ja era hora. Hem perdut el senyal d'en Bishop. Què? La capacitat combativa de la formació d'en Gillian ha baixat dràsticament. Què ha passat? Ha estat força més ràpid del que em pensava. Què vol dir, general? Vull dir que s'ha assolit el límit. El límit, diu? El medalló és una arma en procés de desenvolupament. És d'allò més normal que durant un cert temps es donin anomalies com aquesta. Però... Pensa-hi bé, Delphinium. Hem aconseguit desxifrar una part força important dels Extra 7, però desconeixem més de la meitat del seu contingut. A partir de les dades dels combats que tenim, sabem que el poder de les ombres està molt relacionat amb la força mental del manipulador. No passa res. No passa res, diu? El misteri de les ombres és molt més ampli del que tothom es pensava en un principi. En coneixem una petita part, però de la resta no en sabem res. En Logi els està forçant a treure més força de la que tenen en realitat. Tard o d'hora ho acabaran pagant d'alguna manera. Es veia venir. Ordeneu a en Gillian i a la Cynthia que es retirin, que la segona línia de defensa s'encarregui del que queda. Entesos!
posa la pell de gallina. Se'm posa la pell de gallina quan et veig totes les ferides i l'expressió de la teva cara. En vull més. Vull sentir encara més el teu dolor. Vull sentir-lo més. Dóna-me'n més, molt més. Aquesta dona té uns gustos molt estranys. Què? Que ens retirem! Que te'n rius? Tot just he començat. Però què passa? Es pot saber què em passa? Quin mal! Em fa molt mal, molt mal! Ara mateix no sé ben bé què passa. Jo sí, que la situació per fi s'ha capgirat. Sí, home, i què més? Jo no em penso retirar ara. Espera, tu! On s'han amagat aquells nanos? Sou aquí! Ara sí que us tinc! Just el que pensava jo. Merda! Aquest cop l'esquer era el tigre! Agullons assassins! Sembla que ja s'ha acabat. Què et passa? Què n'has fet de les teves demostracions de força, senyora? Diria que està acabada. Ja te'n pots anar d'aquí amb la cua entre les cames, com fas sempre. Ni parlar-ne. Pobre de tu, que tornis a riure de mi! No penso fugir! Es pot saber per qui m'has pres, tu, mocós? Que estic acabada, dius? No et pensis que em guanyareu tan fàcilment! Us penso aniquilar ara mateix, ja veureu! Però què fa? Està molt emprenyada. Quina por. Sí, però jo l'entenc una mica. Us en penedireu. Maleït sia! Prepareu-vos per l'impacte directe! Ara em surts amb aquest atac? Ostres! Va, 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 va! Com pot ser que encara li quedin forces? Espera, Minotaure! Vosaltres què creieu que li passa? No ho controla. Què vols dir? Ha fet servir la seva força bastant més enllà dels seus propis límits, però no n'ha tingut prou i encara ha volgut anar una mica més enllà. I quan fas et passa això? Bufó, acosta't una mica. Vine amb mi. Adec que vinguis! Ni ho somni, sents? Onades de fúria!
Sembla que se n'han sortit prou bé. Maru... Hem perdut els senyals de la Cynthia i el Yarovit. Han trencat la primera línia de defensa. Idiotes. Això els passa per desobeir el general Logi. No ho diguis, això. En tot moment han lluitat amb valentia i han mantingut el seu orgull de lluitadors fins al final. Sí, senyor. Missatge per la Schneider, en Lemer i l'Andropov. Heu d'impedir com sigui que superin la segona línia. Sí, senyor. I una altra cosa. Que ens agrupem tots i lluitem cos a cos? Què significa això? Vés a saber, és un ordre directe del general Logi, així que ja ho saps. Suposo que el general em deu portar alguna de cap. Bé, tant se val. Ja estava fart de limitar-me a disparar fletxes pel meu compte. Lluitar per venjar els caiguts. Senyoreta Zola. L'enemic ha superat la primera línia de defensa i en aquests moments ja es dirigeix cap a la segona línia. Repeteixo, l'enemic ha superat la primera línia de defensa. Aquest combat tot just acaba de començar. Ensenyeu-me què sabeu fer.ゾラに対して異常な執着を見せるルメール。その真相がついに明かされる。挑発2件、それに腰布もゾラの真似って、これは恋に落ちた男のアピールよ。おっとここでちょっと待っただ。誰が来たの？ロギー？次回ブルードラゴンロギの船。